Exercicis, a nivell general, l'extremitat superior i inferior, són exercicis d'intensitat moderada amb l'objectiu de mantenir-nos actius. Tots aquells que ja habitualment realitzen una activitat, intentar mantenir aquesta intensitat adaptat a les situacions actuals. Realitzarem 3 sèries d'entre 10 i 15 repeticions, sempre els exercicis adaptats a les necessitats i a l'estat físic de cada un. Començarem treballant amb un pot d'arròs, colze ben estirat, l'articulació del canell i tota la musculatura de l'avantbraç, baixant i pujant. I després fer circunducció cap a un costat i cap a l'altre. Primer treballarem tot un costat i després treballarem l'altre costat. Agafarem una ampolla d'aigua i treballem l'articulació del colze i tota la cara anterior del braç, com el bíceps, aquí, i després la part posterior, la zona del tríceps, tirant el braç cap endarrere. Aquí. Mantenim el colze clavat en el cos i anem a treballar l'articulació de l'espatlla i tota la musculatura deltoidea. Treballo aquí i si volem incrementar la resistència, estiro el braç i així augmento el meu braç de palanca. Aquí. Per treballar la part de cames, agafarem una bossa on jo hi he posat llibres a dintre i una cadira. Col·loquem el pes enganxat al cos i anem a fer com si anéssim a seure. Una sentadilla, aquí. Aquí. Una altra és pas lateral, carregant el pes del cos sobre el costat al que ens dirigim. Aquí. I després l'altre costat. Aquí. Mirant endavant, pas endavant, genoll a 90 graus, pes del cos cap endavant i tenir en compte que el genoll no sobrepassi els dits del peu. Aquí. I ara cap endarrere. Aquí. Carregant el pes del cos cap a la part posterior. Un altre exercici analític de quàdriceps, col·loquem el pes a la zona del peu i faig patada endavant. Aquí. I un parell d'exemples on combinem extremitat superior i extremitat inferior és sentadilla i pèndol. Aquí. I l'altre és, col·loco el pes en el cos i sentadilla i em dirigeixo cap a un costat i cap a l'altre. Aquí. Aquí. Bé, aquests són uns quants exemples d'entre d'altres que podríem realitzar a casa, però el més important de tot és mantenir-nos actius.